Les previsions d'atur per al 2011 que estimaven els pressupostos generals de l'Estat van ser massa optimistes. Així ho va donar a entendre ahir la vicepresidenta econòmica del govern espanyol, Elena Salgado, i és que les noves previsions del govern situen la taxa d'atur per aquest any al 19,8%, 5 dècimes més que en la previsió pressupostada. Amb tot, el càlcul del govern segueix sent més optimista que el del Banc d'Espanya i les caixes espanyoles, que estimen l'atur del 2011 per sobre del 20%. Segons Salgado, aquesta revisió a l'alça s'explica pel dinamisme de la població activa i per la lentitud de la recuperació econòmica. La taxa s'anirà reduint de forma lenta fins a assolir el 16% el 2014, segons va indicar la vicepresidenta econòmica. D'altra banda, l'executiu espanyol manté la previsió de creixement del producte interior brut per al 2011 en un 1,3%, però ha revisat 2 dècimes a la baixa, la del 2012 fins al 2,3%, i 3 dècimes la del 2013, situant-la al 2,4%.